A primera hora de la tarda d'aquest dijous es donava l'avís d'incendi a la Pobla de Massaluca, a la Terra Alta. Al vespre els bombers el van donar per estabilitzat i durant tota la nit s'ha mantingut un gran dispositiu per continuar tenint el control del foc, donat que es temia que la marinada dificultés les tasques d'extinció. Finalment, el foc s'ha controlat a primera hora del matí amb un balanç de 80 hectàrees cremades. Ara el cos de bombers mantindrà el dispositiu durant les hores de calor. Amb un total d'uns 14 vehicles de bombers, dos vehicles de comandament i dos mitjans aeris, val, amb la intenció de poder controlar aquest incendi o de poder mantenir el control d'aquest incendi durant aquestes hores de màxima insolació, que són les que més ens preocupen durant el dia d'avui. Aquest ha estat el primer gran incendi d'aquesta onada de calor que es preveu que duri fins diumenge. Des dels bombers encara en aquests dies preparats per poder combatre els possibles focs que vagin esdevenint. Hem fet una mobilització de reforç en tots els parcs de bombers i també en totes les escales de comandament. Estem preparats per poder afrontar aquesta escala de calor. I bé, estem preparats. De fet, a la Pobla de Massaluca es preveu treballar-hi encara durant uns dies per evitar possibles represes, donades les temperatures extremes que s'esperen. De moment es desconeix la causa del foc. El de la Pobla de Massaluca ha estat l'incendi més important dels prop de 35 que es van registrar aquest dijous, primer dia de l'onada de calor. Des de la Generalitat demanen extremar al màxim les precaucions durant els propers dies. 279 municipis de Catalunya segueixen en fase 3 d'alerta del Pla Alfa, fet pel que s'ha restringit l'accés a parcs naturals, s'han prohibit les acampades en zones forestals i l'ús de maquinària agrícola durant les hores del dia.